Març, el mes on el món ens va obligar a romandre a les nostres cases. Durant mesos, els nostres cors es varen unir cada dia a les 8 de la nit, per tal de crear una melodia d'aplaudiments a l'escenari dels nostres balcons, per crear una banda sonora on una part anava destinada a les vostres llars, per transmetre-vos el nostre suport i la nostra força, i perquè sapigueu que no estàveu a soles a aquesta lluita. Torna març, i ja han passat 365 dies, ja ha passat un any, i és per això que volem dedicar-vos aquestes paraules. D'una banda, per donar les gràcies a tots els equips de professionals que han estat sempre al vostre costat, per no deixar-vos a soles en cap moment. I d'altra, perquè recordeu que també estem nosaltres al vostre costat, perquè aquesta lluita és compartida. Torna març, però no el març que nosaltres coneixem i ens agradaria viure. Heu sigut un exemple de lluita en aquesta batalla, demostrant en tot moment que ni sou ni sereu invisibles. I amb aquestes paraules volem que l'olor de la pólvora, l'elegància dels nostres trajes regionals, la bellesa dels nostres ninots, la sàtira, la crítica, la llum i el color aplega a cadascú de vosaltres i us impregne de la nostra festa. Donar-vos l'empenta suficient perquè continueu deixant la vostra empremta en aquest camí. Un camí que a poc ens apropa a la nova normalitat, la tan ansiada normalitat, i que farà que per fi puguem abraçar els nostres familiars i junts puguem gaudir de la nostra festa. Sabem que serà un poc diferent, però no volem que es perga l'esperit de la nostra setmana gran, i és per això que volem convidar-vos a gaudir d'ella. Que celebrem la festa fallera a la nostra manera i que cridem junts que tornem a estar en falles. Tingueu sempre present que això també passarà.